És evident que el laboratori s'ha tingut que transformar. Més que dir que ha crescut, s'ha tingut que adaptar a la nova situació. El Servei de Microbiologia tenia uns espais físics i el que hem tingut que fer és habilitar part d'aquests espais físics per poder treballar la identificació del virus. Hem tingut que passar de fer 200 mostres o analitzar 200 mostres al dia a ser capaços d'analitzar 9.000 mostres diàries. El vincle entre primària i l'hospital ha sigut essencial per poder donar resposta a les necessitats assistencials. Tot comença per fer la petició. Llavors ve un següent pas que és molt important, que és la presa de la mostra. Aquesta mostra ja amb una petició i amb un etiquetatge ens arriba al laboratori. En quan arriba, si el medi de transport no inactiva la mostra, el primer que hem de fer és inactivar-la. I una vegada inactivada és quan ja entren els diferents equips per poder fer l'amplificació i la detecció de la presència o no del virus. Llavors ens hem tingut que coordinar en tots aquests punts d'una forma excel·lent.